Aquells que treballen en locucions en castellà sabran que molts clients insisteixen en que han de sonar totes les vocals, encara que siguen la mateixa duplicada. La habitación, no obstante, alcohol, llámame esta noche, si imaginaras. O també diferents. Preocuparse, qué agradable, el corte inglés, ¿qué has dicho? En valencià podem ometre una de les vocals si són idèntiques. Digues què et passa. No obstant això, si són diferents i una de les vocals és tònica, s'ha d'eliminar la tona. Què has dit? Una altra volta. No es diu així. Té 12 anys o 14 anys. Quedem a una hora. Eix home. A mà esquerra.